El control automàtic del servomotor de la màquina de segellat de llaunes de plàstic fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. La velocitat de segellat pot arribar fins a 50 llaunes per minut, alta eficiència de producció. Màquina de tapat servo aplicable a diferents taps de rosca en forma d'ampolla en condiments, aliments, productes farmacèutics, químics diaris, pesticides, cosmètics i altres indústries. Etiquetadora sensible a la pressió per al cos de la llauna, el corró de pressió està fet de material de silicona suau, que no té cap rascada al producte i l'etiqueta està fermament enganxada. És ideal per envasar diverses màquines de productes d'ampolla rodona de grànuls.